Jo soc d'aquí i el dia 7 d'octubre sí que és el dia de la Mare de Déu del Rosari i la gent pel Maití a passejar. I per la tarda que va la professor. Merche i José Antonio són de Guardamar del Segura, al Baix Segura, el poble més al sud de l'àmbit lingüístic. El parlar de Guardamar té moltes particularitats. Diuen jo sic en lloc de jo soc i Maití en lloc de matí. El 7 d'octubre, que és la Mare de Déu del Rosari, que és la patrona del poble, per el Maití la gent hi s'ha passejat. Quan un altre s'ha mort, li fan com un homenatge, toquen les campanes i així tots s'enteren de que s'ha mort, com toquen diferent. Jo a les 8 del matí, quan sentisco les campanes que toquen, esplaiet i ja dic que algú s'ha mort. Helena i Eva són de Castellfort, a la comarca dels Ports. Els Ports pronuncien IG en compte de TG, és a dir, en lloc de dir homenatge, diuen homenaige, i en lloc de personatge, diuen personatge. No cal ser un personatge perquè les campanes toquen per a tot el món. Hola. El que més m'agradava quan venia Nadal, saps què era? Les estrenes, Federico. Ah! Ara han canviat les tornes. Ai. Ara les estrenes de la vidriola aquella, ara han tornat pels teus nets. Són ells els que venen a replegar les estrenes. Volen joguets per Reis, estrenes per Nadal, però jo encantada que vinguen. Concha i Federico són de Quatretonda, a la Vall d'Albaida. Esta comarca, com totes les del sud i alguns pobles de la Plana, fa la distinció entre la V baixa i la B alta. Per això diuen vindre i no pindre. Venia les estrenes de Nadal, venien els Reixos, venia la Sarpassa, venia Pasqua, i venien tantes coses i estaven tots amb la boca oberta. Ara que ve, ara que ve, ara que ve. I mira, ja van va. Els insults en valencià pareix que no ofenen. No ofenen. Claro. La gent no és valenciana, és valencianota. Claro. Si insultem quan ens veiem pel carrer, si fa temps que no ens veiem. Sobretot amics i en familiars i coneguts se saluden dient fill de pip. Jo tampoc crec que siguem tan mal parlats. O tampoc se donen compte. Rol i Amparo són de Rafelbunyol, a l'Horta Nord. Els parlants de l'Horta i de les altres comarques de la província de València tendixen a canviar el pronom col·loquial mos per ser, és a dir, diuen s'insultem en lloc de mos insultem. Però nosaltres no diguem mai, com us diuen les mares. No digueu pecats. Pecats, sobretot pecats. I nosaltres se n'anàvem I no feien ni cas. No fèiem ni cas i corríem perquè anem a pegar a l'espardenya.